Hola, amics i amigues. Soc la Gemma Pascual i Escrivà. I soc d'Almoines, de la comarca de la Safor. El que més m'agrada és escriure. I escriure històries per a vosaltres. Un dia vaig decidir utilitzar el meu ordinador per inventar-me històries. Els crítics diuen que faig allò que s'anomena novel·la social. En realitat el que faig és explicar les coses que passen al món. Agafo una història, li poso un polsim d'humor, un polsim d'imaginació, i unes quantes llàgrimes, això ja ho sabeu, ho faig. Molts em coneixereu perquè sóc l'autora de Marina, Llàgrimes sobre Bagdad, El record d'Amanda, Atapatxar al laboratori, Passo Barsac, Quan deixàvem de ser infants, Endivina aquí. M'agrada escriure, vos ho he dit, m'agrada molt i molt escriure i sempre estic inventant històries, moltes i moltes de noves, que espero que coneixereu. Si voleu saber més coses sobre mi, busqueu-me. Bussegeu en la xarxa. Em podeu trobar en la meva web, gemmapascual.cat. Ens veiem en els llibres.